Em va donar per imaginar com t'has enamorat d'aquesta noia, com li vas donar tot el que jo et demanava, el que em vaig merèixer per haver-te donat tot el meu amor. I en canvi tu vas triar per fornicar un altre cos. Això encara fa que em bulli la sang, perquè jo vaig estar aquí per tu i no obstant em vas repudiar. Vas trencar els meus ossos, les meves costelles, el meu cor, la meva ànima, els meus ulls, les meves mans i el meu amor. Vas embrutar i vas pervertir i vas demostrar que ets com tots buscant tan sols un cos sucós. Els homes s'omplen la boca de merda, barates excuses i retrets a les grosses, a les lletges, a les poc agraciades, a les que no són boniques, perquè només ets elegible quan ets perfecta i, és clar, amb la societat de cossos plens de merda, de menjar engranxat amb fàrmacs i escombraries, ments encotillades i pits operats, cossos de plàstic que només provoquen rebuig perquè obliguen a veure com un cos normalitzat és una puta escombraria davant d'un cos operat. Tu vas ser com tots els altres, els que m'han deixat sola, els que m'han trencat l'ànima, els que s'han aprofitat de la meva tendresa, i encara que em diguis que ha estat culpa meva, el problema és ser tan tímida i aguantar veles. Aquí has de ser una filla de puta i estimar-te tu més que ninguna, però amb tot el que fan, diuen i et fan sentir, al final et tornes una amargada que ja no sap viure, perquè la crueltat i la tristesa t'ha fet efecte i sents que tot el teu voltant és merda. Gràcies per haver estat tan covard, per haver preferit tirar-te una tia bona, per haver-me deixat com la merda encara quan te'n vas adonar. Gràcies per haver-me mentit dient-me que el meu amic era